Pues ja. Vam jugar al pensem. Què és el pensem? Un el joc que... Fem jocs que... I, per exemple, si hi ha el trànsit, el domino, l'atasco, el pentomino i la botigueta, per exemple. Si, una, si la taula 1 ha fet el tàntric i li sí. toca fer botigueta, no poden repartir. La tasca és una tauleta i hi ha cotxes i els tens en el moment i un cotxe blanc té de intentar sortir. I tu es vas movent i et pots sortir. Un és el venedor i hi ha molts productes per allà. I llavors tu pots anar comprant coses i escrius a la pissarra les sumes. Això és per anar pensant de matemàtiques que nosaltres dos anem amb la Carme i... A la botigueta tu has de comprar dues coses i després donar-li al caixer i després ells ho tenen que sumar i tu i els altres tu tens que dir-li quan mal dit ens tenen que pagar. Per exemple, mira, això és una ratlla que s'ha de fer amb el vermell.